Cardedeu és un paradís per la impunitat masclista i per les agressions al carrer, tant físiques com actituds que et puguin fer sentir incòmode. Així ho denunciaven des d'Arran Cardedeu, a l'acte polític amb motiu de la Diada contra les violències masclistes. Però em cridaven, i no per la meva tècnica, sinó per... Des de l'entitat han impulsat una campanya per recollir testimonis del propi poble. L'origen de la campanya és amb motiu del 25 de novembre, que és el Dia Internacional contra les Violències Masclistes, i aprofitant la Diada vam decidir crear una campanya que portés un problema conjuntural del qual se'n parla molt a la realitat del nostre poble. Llavors, fer visible i crear també discurs a les persones de Cardedeu sobre el que fa a les agressions sexistes i masclistes al nostre poble. Llavors, entre altres coses, la campanya ha culminat amb la publicació d'un mapa en el qual de moment hem rebut més de 20 històries de persones anònimes que ens han enviat la seva experiència, si és que es pot dir experiència, sobre una agressió o assetjament que han patit al carrer, que pot ser tant verbal, físic, etcètera. I la idea de tornar a recuperar els carrers que són nostres, que vivim aquí, que això també està passant a casa nostra i que no ho volem. I que en principi aquesta és com la primera fase de la campanya, no? De denúncia, de dir, de posar sobre la taula aquest problema i llavors en principi desenvoluparem una segona part que sigui més de respostes, de vale, tenim això, i què fem? I què fem? Què en podem fer? Exacte. Hem parlat d'autodefensa feminista, hem parlat de, bueno, d'això, de respostes col·lectives. D'apoderament, d'erradicar tot això i com fem tot això ara. A banda, l'acte ha comptat també amb la presència de la regidora Barcelona per la CUP, Maria Rovira, qui ha parlat de les agressions masclistes a l'espai públic. Avui estic aquí per parlar del fet que jo vaig fer públic que havia patit una agressió sexual als carrers, de fet a dos carrers de casa meva i en un camí que em va habitualment per tornar a casa i en aquest sentit em dic que jo vaig decidir fer-ho públic per, com bé deien les companyes, evidenciar que això no era un fet aïllat, que això doncs, passa cada dia als carrers de Barcelona i als carrers doncs, de totes les viles i de totes les ciutats i per tant que era necessari visibilitzar-lo i alhora també acabar amb la impunitat que hi ha, no? Que aquesta impunitat és la que fa doncs que no se'n parli, que s'invisibilitzi i que es perpetuïn aquestes múltiples doncs, violències que com a dones patim. L'acte va acabar amb l'actuació musical de la cantautora Carla Collado, amb música de lluita reivindicativa.